molts dracs petits i el drac de Granollers. Un Farres menut i el gegant Farres traient fum. La cercavila infantil de la Festa Major de Blancs i Blaus ha servit perquè petits i grans poguessin fer el que no van poder fer el diumenge per culpa de la pluja. Desfilar des de la plaça de la Corona fins a la Porxada davant de tothom qui sortia a saludar-los. I és que després d'anys sense Festa Major per la pandèmia, la cercavila infantil ha estat més especial que mai. Per nosaltres és una bendició, perquè aquests nens necessitaven sortir. Portant molts anys sense agafar gegantons, 2 anys, que per ells és una eternitat, i això els dona vida, els dona vida. I els pares, pues mira, pues contents i feliços de poder ajudar-los. Era una fita, una cosa molt, molt, molt esperada, perquè penseu que els infants de draguets són nens de 3 a 6 anys, i clar, hi ha nens de 3 anys que no tenen vivència de la Festa Major, no tenen cap record de la Festa Major, llavors és poder començar a viure la Festa Major de Granollers. Vull dir que era molt, molt esperada. Unes sensacions que són unànimes entre les colles de blaus i també de blancs. Des dels cucots... Pels nens petits és impressionant, és increïble, perquè molts dels nens que avui hi ha aquí a la plaça, al carrer, no han viscut mai la Festa Major, perquè fa la del 19 tenien 2, 3, 4 anys i no se'n recorden de res. Per tant, per ells és tot nou i amb moltes ganes, tots estaven supernerviosos, els pares també estaven nerviosos. Passant per les dametes de foc... La veritat és que ens fa moltíssima il·lusió, després d'això de 2 festes majors sense haver pogut fer gaire massa res, tornar a sortir amb elles perquè elles tenen moltíssima il·lusió per fer-ho tot. L'altre dia, diumenge, quan es va anul·lar, és com que es va quedar tot molt, com molt xof, i ens fa com molta il·lusió pues, veure-les a elles supercontentes i res, és molt maco. I sobretot pels qui s'estrenen, com aquest grup de blancs, que han tret la cuca al carrer després d'anys sense veure-la per Festa Major. Però el millor de tot és que l'han agafat joves. Joves, que vol dir nois entre els 13 i els 18 anys, que ara mateix aquí no tenien cabuda al lloc, ni a blanc ni a blaus, i des de blancs estem apostant doncs, per tenir una bona cantera i perquè, ostres, es mereixen tenir un lloc a la festa, perquè si no hi ha un salt molt gran quan ets infantil adult. Però, com dèiem a l'inici, a la cercavila infantil també s'han sumat moltes colles adultes, que han aprofitat l'ocasió que la pluja els va treure diumenge per desfilar pels carrers de Granollers.